Avui, al perfil del divendres, Genís, bon dia. Bon dia. I benvingut, el tenim dedicat al catedràtic d'Economia Ramon Tamames, que diem que és qui liderarà aquesta moció de censura, i la pregunta que tots plegats ens plantegem és com pot ser que el líder d'un partit comunista passi a ser ara qui encapçali aquesta moció de censura de Vox? Com pot ser? Té, com sempre, explicacions biogràfiques claríssimes, que te les explicaré de seguida, ho entendràs perfectament. Tu intuïes això, Genís? La veritat és que... Saps què passa? Jo des que era petitó, a casa meva, hi havia alguns llibres del... Era impossible que en moltes cases no hi hagués un llibre del Tamames. Era un autor... A qualsevol casa on hi hagués un economista o un empresari, el Diccionario de Economía del catedrático Ramon Tamames... Estructura econòmica d'Espanya. Estructura econòmica d'Espanya, efectivament. És un llibrot gruixudíssim, en la seva 26a edició, era el típic professor d'economia, que sota el règim de Franco, sent comunista, se'n va sortir perfectament, va publicar moltíssim, es va fer molt famós amb els seus llibres, i ara la sorpresa d'aquest viatge espectacular del comunisme cap a les files de Vox. Però té una explicació biogràfica... Tu vols parlar de l'esperit de contradicció del personatge? És que és molt bo, perquè hem trobat una fotografia que ho explica tot. A veure. La Roser Plana m'ha trobat una fotografia sensacional, la posem el play, ja veuràs. Aquest senyor d'aquí és el doctor Manuel Tamames, pare del Ramon Tamames, i està als toros. Està als toros, sí, clar. Aquest senyor era un metge, un cirurgià republicà, que sota el règim de Franco va poder seguir exercint perfectament la seva posició de metge cirurgià perquè era el metge dels toreros. Era el cirurgià que atenia els toreros quan... I el fet que fos dels toreros, això... Perdona, els toros són intocables. Això el va blindar. A l'Espanya de Franco, la gent no anava al cine, la gent anava als toros en massa. Si tu ets republicà però salves els toreros, et salvo. I en va salvar alguns. De fet, quan el Manolete, l'any 47, va tenir la famosa cornada mortal, de la qual no se'n va sortir, el darrer metge, com a última instància, el doctor Tamames, pare de 4 fills, un dels quals el Ramon, uns nois que vivien a la zona alta de Madrid, prop de la calle Serrano, tota una estructura familiar il·lustre d'una gent molt considerada, precisament perquè això, per cert, és l'any 49, en una corrida del Luis Miguel Dominguín, del qual el doctor Tamames era el metge. Luis Miguel Dominguín era la bomba. Què s'ha de dir del A l'època era la bomba i ajudava molts republicans. Però bé, tenia un problema aquest senyor. Tenia un problema greu, que era el nen, era el fill. Hi havia un fill, el Ramon, un noi molt llest, un noi molt espavilat, un noi molt inquiet, que anava a la contra de tot. Era rebel. Ahir vaig agafar un taxi i li vaig dir, escolti, fa núvol. Va dir, no, miri quin sol que fa. Val, molt bé. Doncs fa sol. Quanta gent en aquest carrer? Diu, no, això no hi ha nadie. Val, molt bé, ja ho he entès. Aquest és Tamames. Anar a la contra. Sobretot amb un pare republicà, no t'ha passat mai això que dius, no entenc res. Home, si em passa contínuament. No està així d'aquesta gent. I aleshores el fill d'aquest senyor no acabava d'entendre, el Ramon Tamames, com amb un pare republicà se'n sortien tan bé sota el règim franquista i es fa comunista. Bé, expliquem-ho bé, com a estudiant, va a les manifestacions antifranquistes, sent fill de qui era, imagina't, estava molt preocupat. Però hi havia una... Bé, va arribar a estar a la presó, a Carabanchel, com a estudiant. El Ramon. El Ramon, el nostre personatge de Vox, arriba a estar a la presó per les protestes estudiantils a l'universitat. Com a comunista. Estudia econòmiques, estudia dret, i aquest senyor no podia més. Estava molt preocupat. Sobretot, passem a la següent fotografia, que és molt interessant. Els toreros li haurien dit, què fa el teu fill anant a aquestes manifestacions? Bé, qui és aquest? Aquest és el Luis Miguel Dominguín. Ai, això sembla Vacaciones en Roma. Bé, una mica ho és. Aquest senyor va viure Vacaciones en Roma, però, escolta'm, aquest senyor era l'amant de l'Ava Gardner, va fer titilar els ulls de la Lana Turner. Aquest senyor era el mascle alfa de la primera època del franquisme i es casa amb la seva primera dona, que qui és aquesta senyora? Te'n recordes? Aquesta cara... Lucía Bosé, potser? Lucía Bosé. Caram. Aquest senyor i aquesta senyora són els pares del Miguel Bosé. Sí. Afecta molt tenir un pare així. Per què? Perquè aquest senyor era un masclista, una cosa tremenda, és molt de l'època. I era molt amic del metge que el portava. Aquest senyor jugava la vida cada vegada que sortia a les ventes, aquest senyor sortia en volandes per la Porta Gran.
Això no ho ha fet Una tothom. aclamació, no, i Luis tant, i Miguel tant. Dominguín. Sí. I un dia el truca al seu metge, el doctor Tamames, i diu, tengo un problema con mi hijo. ¿Qué puedo hacer? Se me quiere presentar, quin accent que tinc, més maco, se me quiere presentar de técnico comercial del Estado i ha de passar unes oposicions. Però com que s'acaba de fer del Partit Comunista, del PCE, l'any 56, necessita el certificat del movimiento. Tu havies de signar... Oh, esclar, se vol sota el règim de Franco. I l'amic l'ajuda. I li diu, no te preocupes. Jo te lo signo, jo te lo firmo esto. Se n'anava de cacera amb en Franco. Sí, sí. Anaven a caçar cérvols, allò que mataven el cérvol i feia veure que... Bé, és igual, ja ho saps, no? Sí, sí. Aquest senyor trava el pardo com aquell que se'n va a la nevera a buscar un iogurt. Ràpidament truca al Pardo directament i li diu necessito un certificat pel fill del doctor Tamames, el Ramon Tamames, i li donen. D'aquesta manera, el Ramon passa les oposicions, passem d'imatge, la supera perfectament... I aquí el tenim. I aquí el tenim. Amb el Carrillo, és un dels propulsors dels pactos de la Moncloa, estem parlant de la Constitució del 78... Mira la Cristina Almeida... Aquesta senyora... Aquesta foto és fantàstica. Perdona, però Carrillo, jo adoro aquesta persona... Tamames i Cristina Almeida. La Cristina Almeida ha fet unes declaracions en què... Com s'ha quedat Cristina Almeida quan ho ha sabut? S'ha quedat molt xocada. S'ha quedat xocada perquè el defineix com un indomable. Diu, era impossible que en un galliner hi haguessin dos galls. Perquè en el PCE el que manava era el Santiago Carrillo. I el Santiago Carrillo era un ortodoxe, el marxisme, el Ramon Tamames no era marxista, una mica aquí, que això els hi va anar molt bé al començament... Aquí hi havia aquelles picabaralles internes... Hi havia molt tomàquet. Molt tomàquet. Ell és membre del comitè executiu del PCE de l'any 76 fins al 77. El 77 va pujant en el partit fins a l'any 79, però això explosionava. Busca el seu camí polític, el Ramon Tamames, i el troba. Sempre troba el seu... Va ser tinent alcalde de l'any 79 al 81 del mític, de l'històric Enrique Tierno Galván, mític alcalde de Madrid, irrepetible personatge, un socialista, un aperturista... Bé, un alcalde d'aquells que ha marcat història, amb un tinent alcalde que treballava tant o més que ell, que era el Ramon Tamames. Aquí el tenim. Comença una mica aquesta conversió política... És a dir, del comunisme passem al socialisme... Bé, tinent alcalde, es fa molt conegut, els llibres se segueixen venent molt bé, és un economista de molt renom, això és important, troba el seu camí, l'Almeida el defineix com a indomable, tan indomable que l'any 81 en Ramon Tamames deixa el Partit Comunista. Passem a la següent imatge, segueix trobant el camí i comença a desdibuixar-se, com diu l'Almeida. Es desdibuixa, comença, aquí està jugant a la puta i la Ramoneta, es pot dir això a aquesta hora, amb el Calvo Sotelo, que ja estem parlant ja anem cap avall, cap al conservadorisme ja anem a una altra òrbita política. És una òrbita política molt diferent, efectivament molt diferent, i sobretot l'any 84 funda un partit, Federació Progressista, que és ecologista i d'esquerres, però ja més cap al centre. Està en la Fundació d'Izquierda Unida a l'any 87, però... Tota la seva vida veig que ha estat una evolució política... També ho deixa perquè allà només hi pot haver un gall un cop més, i saps que un galliner només pot tenir un gall. Passem a la següent imatge, fins a la part final, en què, sobretot, quan ja ha deixat la política, ho ha deixat tot, torna a la universitat, publica un llibre... Bé, hi ha tics força previsibles del personatge. El 2014 publica un llibre que és ¿A dónde vas Catalunya? Cómo salir del laberinto independentista, això els encanta a la gent de Vox, un partit que es funda el 2017. Hi ha un altre llibre del 2022, l'últim ja pràcticament, La mitad del mundo que fue de España, una història verdadera casi increïble. Això fa veure llumetes a la gent de Vox i aconsegueixen, li tiren la canya i aconsegueixen fitxar-lo i veiem tota aquesta evolució política, per cert, amb unes declaracions de la Cristina Almeida sensacionals que diu Tamames no sap on es fica, però Vox tampoc. Vox tampoc. Podem mantenir aquest cartell i la fotografia amb Santiago Abascal, companys? Gràcies, Genís Cinca. Me'n vaig cap a